Hola, soc la Marta Sánchez, mentora del cicle de Laboratori Clínic i Biomèdic a l'Escola del Clot des de fa 8 anys. Vaig fer una estada d'Erasmus a Sicília, Itàlia, el curs passat, als laboratoris on els alumnes del cicle realitzen els seus Erasmus des de ja fa uns anys. Les motivacions per anar-hi van ser diverses, però sobretot la necessitat de tornar al laboratori i actualitzar la meva formació professional davant l'avenç de les tècniques d'anàlisi i les noves tecnologies, moltes derivades de la pandèmia viscuda en els darrers 2 anys. Altres de les motivacions era poder fer l'estada formativa a l'estranger i posar a prova el meu italià rovellat. Vaig iniciar l'estada a Messina, al laboratori de l'Hospital Papardo, on tota la formació es va centrar en les àrees de microbiologia i virologia, tot i poder passar per totes les seccions del laboratori. La segona part va ser en una clínica de Catània, on em vaig endur una àmplia visió del dia a dia en un laboratori d'anàlisi clínic, fins i tot estar en contacte amb pacients que anaven a treure sang per les seves analítiques. M'emporto d'aquesta experiència haver assolit la meva motivació per la formació professional, la bona acollida dels responsables dels laboratoris, l'agraïment dels alumnes en veure una cara coneguda setmanes després d'haver sortit de casa, i un recull de materials didàctics amb l'objectiu d'incorporar-los en les formacions de l'alumnat, apropant-nos així una mica a la realitat dels laboratoris. Us animo al 200% que participeu d'aquesta experiència, perquè és temps invertit en la pròpia formació, ja que mai saps quan tornaràs a tenir una oportunitat igual.